música i dansa, tallers pels més menuts o fins i tot aprendre a anar en cadira de rodes. Són algunes de les activitats que es poden fer en la 19a edició de la Mostra d'Associacions que un any més omple la plaça de Catalunya. La mostra d'enguany, on hi participen un centenar d'entitats socials, està marcada pel nomenament de Barcelona com a capital europea del voluntariat. Aquesta trobada els permet donar a conèixer els seus projectes i alhora atraure nous voluntaris. Ens ajuda per donar-nos a conèixer entre la ciutadania i alhora també per enfortir lligams amb altres entitats de la ciutat. Nosaltres volem anar de la mà amb altres entitats. De fet, moltes de les activitats que fem als diferents barris la fem de la mà d'altres entitats. Para dar un poco de visibilidad a las actividades, porque nosotros somos un colectivo de gays, lesbianas, bisexuales y transexuales, y también para dar visibilidad a este colectivo en la ciudad de Barcelona. Treballem per fomentar l'ús de la llengua catalana per persones que tenen dificultats al parlar-la. Si no fos pels voluntaris no podríem tirar endavant perquè són els que porten tota la tasca. En aquesta 19a edició es fa un reconeixement especial a dues associacions que celebren el seu aniversari. Són la Fundació Comtal, que des de fa 20 anys ofereix el seu suport emocional i educatiu a infants i joves, i la Federació Catalana de Voluntariat Social, que treballa amb més de 200 entitats. La federació va néixer amb l'ànim de sensibilitzar la població perquè faci voluntariat i també per protegir el voluntari i formar el voluntari en els àmbits on estigui fent la seva tasca. Els voluntaris de la xarxa BCN Antirumors també són presents a la mostra, oferint activitats que conviden a reflexionar sobre la diversitat cultural de la ciutat, com aquesta, on els nens i nenes poden fer un gol als rumors i estereotips. Yeah!